La sortida de la sisena onada ens condueix cap a un escenari amb una baixa incidència de la Covid. L'Omicron podria ser el darrer embat de la pandèmia i si no apareix cap més soca perillosa, anem cap a uns mesos més tranquils. Tindrem una primavera i un estiu possiblement molt, molt diferents en els que hem passat els dos anys anteriors. Diria de normalitat, diria d'una situació epidemiològica molt diferent. Per Arenas, la immunitat aconseguida amb la vacunació i les infeccions ens porta a un estadi molt diferent de la pandèmia. I això justifica el fet de deixar enrere les restriccions. Tot i la millora, el físic de la URB recomana estar atents a dos factors. Per un costat, la pèrdua de la protecció immunitària amb els mesos i per l'altre, l'aparició de noves soques. Per això no és descartable un període de reinfeccions de cara a la pròxima tardor. Àlex Arenas, que forma part del comitè assessor de la Generalitat, demana prudència i es mostra contrari a tractar el coronavirus com una grip. Amb una transmissibilitat com té SARS-CoV-2, això no serà mai una grip i amb la mateixa incidència que podria tenir la grip en termes de mortalitat o letalitat, amb SARS-CoV-2 això és una catàstrofe. Aquest virus s'ha quedat amb nosaltres i conviurà amb nosaltres. El nostre horitzó predictiu és molt curt, són uns pocs mesos, com hem estat parlant. Més enllà de 6 mesos no podem saber què passarà. Per Arenas, perdre de vista les particularitats del virus i normalitzar-lo seria contraproduent en el cas d'haver de tornar a aplicar restriccions si la incidència ens obliga a fer nous passos enrere.